Hola, benvinguts i benvolgudes tots i a totes a aquesta última sessió de la sessió científica d'aquí de l'Agència de Salut Pública de Barcelona d'aquest any una mica mogut, espera't que no se'm veu bé, ara, millor, titulada Acció comunitària en temps de Covid. Jo primer de tot em presentaré, que intentaré moderar una mica aquesta sessió. Jo soc en Kilian, treballo aquí al Servei de Salut Comunitària de l'Agència i soc infermer i ja porto un temps aquí. Abans de fer les pertinents presentacions de totes aquestes persones que esteu veient aquí en aquesta sessió, que ja veieu que són moltes, m'agradaria fer una petita reflexió del per què hem volgut fer aquesta sessió i sobretot en aquest moment, no? I és que, sobretot, amb l'inici de la pandèmia, nosaltres, que en aquest servei, en el meu servei, treballem molt en els barris, juntament amb altres agents, per fer precisament això, la comunitària, vam tenir un procés nosaltres una mica complicat a l'inici de la pandèmia perquè ens vam convertir en petits, entre cometes, epidemiòlegs, perquè pel tema de la pandèmia va haver-hi un volum de feina per tema de Covid molt gran que desbordaven no només els hospitals, sinó també a la salut pública. I des d'aquí, des del servei, a vegades ens preguntaven què podien fer des de la salut comunitària quan s'estava prioritzant el comportament individual, la malaltia, el Covid i el distanciament social, que això precisament són barreres per fer comunitària. I sobretot en un virus que, com hem pogut veure, entén de desigualtats, o sigui, no ha afectat d'igual manera els diferents barris, no només aquí a Barcelona, sinó a tot el món. No obstant, vam poder comprovar que va passar tot el contrari, que justament quan més es necessitava la comunitària és quan més va aflorar la comunitària com a tal. I vam poder veure, com ja sabeu, un munt d'iniciatives per pal·liar els efectes col·laterals que va portar el Covid, des d'iniciatives com ajuda per portar aliments a les persones que no podien sortir de casa, la cerca d'eines digitals per a aquells infants que tenien dificultats per connectar-se i seguir les classes que eren a distància d'un dia per l'altre, i un munt d'iniciatives que ara una mica en parlarem d'elles. Per aquest motiu, al preparar aquesta sessió, ja hem volgut representar una mica totes aquestes iniciatives que s'han donat a terme i com que ja sabeu, si no ho sabeu ja us ho dic, que la comunitària és molt heterogènia, és molt heterogènia, hem volgut reflectir totes aquestes experiències i hem volgut separar aquesta sessió en 3 grans blocs per intentar tenir una visió àmplia de tot allò que s'ha fet. En un primer bloc, el que vam voler reflectir és com han viscut les xarxes veïnals tot aquest procés del Covid, des de la ciutadania. En un segon bloc també volíem compartir totes aquelles intervencions comunitàries que ja es feien abans del Covid, però que amb el Covid s'han hagut de transformar i per continuar-les fent i no s'han parat. I per últim, ja el tercer bloc, per acabar, volíem veure com s'està intentant revertir les conseqüències socials i en salut dels efectes del Covid des de la salut comunitària. I ara jo, per no parlar més, perquè són moltes persones i potser anem una mica justos de temps, us recordo que aquesta sessió intentarem acabar a les 3 i ara ja passaré a donar pas als ponents. També us recordo que aquí en el xat, per guanyar una mica de temps, en el xat de YouTube podeu fer totes les preguntes que vulgueu. No us espereu al final, encara que al final hi haurà un espai per un torn de paraula, però en el moment que tingueu una pregunta, escriviu-la per al xat, que jo les aniré recollint i quan s'acabin les ponències
passarem al torn de paraula. I ara ja sí, començarem el primer bloc, vale? Sobre les, com he explicat, les xarxes veïnals, i presentaré per una part presentaré en Felipe Ibarra, que és un arquitecte que, com ell diu, adoptat pel barri del Raval des del 2006, és molt activista i forma part de la coordinació de l'Ateneu del Raval. I per una altra part també tenim a l'Anna, que aquí ara l'esteu veient, és dinamitzadora del casal del barri de la Vinya, on s'està allotjant el casal comunitari i té una visió general del territori, ja que té coneixement de les diferents xarxes de suport que s'han generat arrel del Covid. I ara ja sí, jo callo i us deixo parlar. Quan vulgui, Felipe. Ahora, ¿me escuchan? Perfecto. Bueno, buenas. Primero me quería disculpar porque no voy a hablar en castellano, no catalán. Parlo catalán, pero me es más simple hablar en castellano en este momento. Más simple, más fácil. Bueno, yo soy Felipe, soy representante del Ateneu del Raval. También disculparme si la comunicación no es muy buena porque estoy en las montañas, aquí en los Andes, vine a visitar a mi familia, he pasado la Navidad con mi hijo aquí. Bueno, como decía, soy activista, arquitecto, historiador, urbanista, enamorado del Raval desde el 2006. Y entrando en el tema, esencialmente partiendo, como por definición, creo que la salud sería sinónimo de bienestar físico, mental y social. Y eso, desgraciadamente, es un privilegio, muy poco, ¿no? Y de esos pocos, incluso si eres una persona empática, es imposible tenerla, porque te das cuenta de que hay mucha gente que sufre demasiado actualmente. Nuestra misma sociedad lleva muchos años enferma. Y durante la pandemia, el Raval y la sociedad en general se ha visualizado mucho más esta patología, ¿no? Esta salud física, mental y social está muy deteriorada hace tiempo. Lo que ha hecho esta pandemia ha sido hacerla más visible y que muchos abrieran sus ojos y vieran que la sufrían, ¿no? Pero como este debate es muy amplio y hoy estoy invitado a contar las experiencias de las redes vecinales, me voy a centrar en la parte correspondiente a ello. Siempre viéndolas como paliativo, esperanzadores de esta enfermedad en general, ¿no? Las redes de soporte son como, si fuera como una inyección de esperanza dentro de la enfermedad general que tiene el sistema en el que vivimos, ¿no? La experiencia de estas redes de soporte comunitarias en el Raval tiene bastante antecedentes en la organización social y vecinal que tiene históricamente el barrio, pero que tiene un nuevo impulso tras el movimiento ciudadano del 15M en el 2011 y que tiene un nuevo pico en el 2015 con el resurgimiento de los mal llamados narcopisos, cuya definición real es la narcoespeculación inmobiliaria, y luego, entre muchas otras cosas, con la lucha por el centro de atención primaria del Raval Norte, cuyas condiciones actuales, por ejemplo, son una vergüenza, ¿no? Esto implica que, en cierta forma, y afortunadamente, la pandemia encontró bastante formada a parte del barrio, con organizaciones horizontales de base que han hecho que la crisis no sea tan dura. En todo caso, vuelvo a remarcar que la pandemia ha hecho aún más evidentes las necesidades y patologías del barrio y la sociedad en general. No es que hayan surgido nuevas problemáticas o desafíos, sino que las han sacado aún más a la luz. Por ejemplo, el grave problema de la especulación inmobiliaria y la pobreza en general, cuya máxima expresión se refleja en las personas que viven en una situación irregular administrativa, ¿no? Bajo una ley racista de extranjería que existe. Todo eso se ha hecho aún más visible y
se puede constatar día a día. Bueno, estos cientos de problemas y patologías que sufrimos hoy son tantas que, como el tiempo es acotado, voy a centrar el testimonio, ¿no?, en las que considero como más claves, ¿no? Ya que para esta misma salud mental, física y social del barrio y la sociedad, ¿cuál fue la respuesta vecinal a ello, ¿no? A la pandemia que surgió, a la crisis que surgió a raíz de ella? Yo creo que al principio fuimos los vecinos y las vecinas y los vecinos los que tuvimos que dar la respuesta inmediata a esos múltiples problemas que se agravaron en la pandemia. Fue la primera respuesta, ya que las administraciones normalmente llegan un poco tarde o mal. Entonces creo que los vecinos fuimos los que empezamos a tener este primer gran impulso de colaborar, de ayudarnos entre nosotros. Por ejemplo, para poner una muestra, voy a poner un caso que para mí era paradigmático, de una familia, por ejemplo, que eran 5 integrantes que vivían hacinados en una habitación, que no tenían más ventilación que un hueco en una puerta hacia el salón, ¿no? En un piso del siglo XIX que no había recibido mantención, yo creo, desde que fue construido. Sus propietarios obviamente lo tenían ahí olvidado, pero cobrando bastante. En el cual todos los integrantes de esa familia se encontraban en situación irregular. Los ingresos informales de un padre y una madre explotados con jornadas eternas y extenuantes desaparecieron de golpe, y de pronto deben encerrarse en ese minúsculo espacio con muy pocas condiciones de habitabilidad, con apenas un móvil de prepago, sin datos para toda la familia, como única vía precaria de comunicación con el exterior. Esto implica, por ejemplo, entre muchas otras cosas, la imposibilidad de los mismos infantes, de las y los infantes, de seguir con sus estudios. O sea, ellos no pudieron, muchos ni siquiera comunicarse con sus colegios, o escuelas, o institutos, y que la misma brecha social y económica se acrecentara, fuera aún mayor, ¿no? Si eso fuera poco, lo peor vino después con la llegada de esta nueva normalidad, pues su piso fue que propiedad de un fondo de buitre fue amenazada con ser desahuciada, ¿no? Ya que la crisis llegó incluso a todas las personas que conviven en él. Que esta amenaza latente sigue ahí, permanente, ¿no? Este caso extremo de personas que antes del COVID ya se encontraban en esta importante situación de vulnerabilidad económica, también se hizo extensivo a otras que nunca se imaginaron llegar a esta situación, ¿no? La de no tener recursos para salir adelante, a pesar de ser nacionales, contar con mayores facilidades de acceso a redes de soporte, de contacto, como familiares, amigos, etcétera. Ya que esto lo intento poner como manifiesto para ver que, además de la horizontalidad que se generó un poco con la respuesta de trabajo de las redes comunitarias vecinales, la transversalidad de las personas que fueron participantes y beneficiarias de esta experiencia, que aún permanece, porque realmente el problema no se ha acabado, sino que todavía está recién, yo creo, empezando. Bueno, fueron múltiples y muy heterogéneas las redes de soporte que surgieron en el Raval frente al gran desafío de la pandemia, ¿no? Siendo las redes de alimentos y productos básicos las que en un principio, y por la situación de extrema emergencia, adquirieron mayor protagonismo. Nosotros trabajamos con varias, de manera directa o indirecta. La red antirracista, Vecinos en Red, la de gitanas y gitanos del Raval a través de la Iglesia de Filadelfia, la Asociación Calauzí, el Sindicato de Mujeres Cuidadoras Sin Papeles, la Xarxa de Suport Mutuo del Raval, entre muchas otras, ¿no? Siendo estas últimas dos, el Sindicato de Mujeres Cuidadoras Sin Papeles y la Xarxa de Suport Mutuo, las que permanecen funcionando. Una característica importante, común a todas, es que todas la hicieron de una manera muy abierta. No solamente para las personas vinculadas directamente a esas entidades o las vecinas que organizaron estas redes, ¿no? Sino que todas las personas que solicitaban auxilio
recibían una respuesta. Muchas veces no se llegaba a todo el mundo que lo solicitaba, pero siempre se hacía el esfuerzo de poder hacerlo, ¿no? Se llegaron a más de 3.000 personas con estas pocas redes que estaba comentando. Desgraciadamente, por varias razones, muchas dejaron de funcionar, siendo una de las principales las mismas exigencias administrativas que existieron, y una muy importante es que el fin del apoyo del Banc dels Aliments, ¿no? Que selectivamente dejó de brindar apoyo a todas ellas para concentrar su aporte a otras. Todo esto después del verano, en septiembre, se dejó de recibir todo ayuda, ¿no? Para mí esto último es bastante grave, ya que se hicieron unas exigencias que por un lado eran el Banc de Alimentos exigía unas cosas a las redes de soporte que eran imposibles de cumplir, como contar con cámaras de frío cuando la ayuda misma que entregaba ni siquiera la necesitaba, o que por el mismo sentido del funcionamiento de la red era una condición imposible, ya que se empezaron a solicitar los datos personales de las personas que participaban o que recibían colaboraciones, algo que era totalmente fuera del lugar. Entonces, realmente yo no entiendo eso, de esa decisión del banco, y que de hecho hoy día el Raval no recibe ningún tipo de ayuda ahí. Pero para centrar directamente ya en lo importante de lo bonito, quizás de esto ha sido la respuesta vecinal, es que es esa definición, la de la participación de las personas, ¿no? No como persona beneficiaria o usuaria directamente, la que más me gustaría destacar a mí, ya que todas las redes intentaron siempre tener un carácter participativo y solidario, además de generar una importante intercolaboración que existió entre las redes, ¿no? Porque, por ejemplo, el sindicato de mujeres cuidadoras sin papeles que trabajan en la Ateneu mismo, se abastece, además de una colecta comunitaria que aportaban vecinas y vecinos directamente, de los remanentes de otras redes. O sea, la ayuda semanal o que quincenalmente sobraba en otras redes, no se almacenaba pensando egoístamente en qué va a pasar más adelante, sino que se redistribuía. Y eso era muy bonito. También lo mismo pasó con el tema de las colectas comunitarias, ya que uno podía ver cómo vecinas con problemas económicos incluso compartían lo poco que tenían. Tenemos casos de vecinas que colaboraban con productos que alcanzaban el 20, el 30, el 40 o 50% incluso de lo que es su pensión. Lo mismo con restaurantes que estaban cerrados, igual buscaban maneras de colaborar, lo mismo que los comercios que estaban con dificultades también decían presente, ¿no? Para mí eso ha sido lo esencial, está como intento de perseguir un ideal de una participación que fuera como todo el barrio, y siempre teniendo como expresión fundamental la solidaridad, por sobre lo que es el asistencialismo o la caridad. Eh, yo recuerdo siempre lo que decía Eduardo Galeano, que decía que a diferencia de la solidaridad, que es horizontal y que se ejerce de igual a igual, la caridad se practica como de arriba a abajo, ¿no? Humilla a quien la recibe y jamás altera ni un poquito las relaciones de poder, ¿no? Que al final las redes de soporte vecinales y comunitarias han intentado establecer unas nuevas bases de trabajo e interrelación, que a la vez ponen en crisis esas anteriores, ¿no? Basadas en una especie de paternalismo y limosna que realmente hoy día no tiene mucho sentido, ¿no? Por eso también me gustaría referirme a experiencias de pequeñas, de una manera rápida y sintética, a ciertas redes que han tenido éxito en esa búsqueda, porque hay muchas que no pudieron lograrlo, ¿no? Por ejemplo, que además de esta misma emergencia alimentaria, se han fortalecido más que nunca las redes de soporte contra la especulación inmobiliaria y la crueldad de los Perdona, vecinos. perdona, Felipe, a veure si, que ja portem més de 10 minuts, a veure si podem anar, perquè si no, no donarà temps, perquè són massa persones. Me Això queda ja dos seria molt minutos. greu. 2 minutos me quedan. 1 minuto.
Bueno, esta experiencia era eso, que un poco que sean estas mismas entidades, por ejemplo, de los desahucios, que se han fortalecido bastante porque apenas se levantó el estado de alarma, se utilizaron los medios de comunicación para sembrar el terror, ¿no? Que se iba a comprar el pan, que iban a ocupar la casa y todo eso. Hubieron más de 1.200 personas que solamente en un mes, entre septiembre y octubre, estuvieron con el desahucio en marcha, ¿no? Creo que el Raval Rebel, el Sindicato de Habitache del Raval, han conseguido implicar a muchas personas en este trabajo, que es muy horizontal y son ejemplares en ese sentido. Y lo mismo que la charcha de soporte mutuo del Raval, ¿no? Que, con el tema de los alimentos y los productos básicos. Yo creo que es complicado analizar por qué algunas lograron conseguir este concepto de la solidaridad, otras que no lo lograron y tuvieron un desgaste en la organización y su decadencia, pero que sí que hay que mirar los ejemplos bonitos de estas otras redes que lograron evitar la práctica de la caridad, sino de la solidaridad, y que eso es lo impagable, ¿no? Y que, bueno, haciendo un resumen, yo creo que las redes de soporte vecinal han sido las primeras en dar esta respuesta al COVID, llegando mucho antes y mejor que las administraciones, y que son las que poco a poco pueden dar salud, yo creo, a toda la comunidad. Muchas gracias, y ahora Ana nos va a comentar su experiencia. Muchas gracias. Hola, un momentito que me voy a poner el reloj porque si no me pasaré, ¿vale? Bueno, ¿me oís bien? ¿Sí? Vale, pues Sí. soy Ana del Casal de Barri de la Viña, trabajo en dinamización y cohesión social, que básicamente es como intervenir de manera comunitaria en el territorio, ¿no? Según las demandas y las necesidades del territorio. Hoy estoy aquí en representación del Casal de Barri, pero sobre todo de las redes vecinales y de todos los proyectos, ¿no? Que se han creado, pues ya también, como decía Felipe, a raíz de todas esas demandas y necesidades que muestra un territorio, como es el caso de la Marina, más conocido como la zona franca, que son muchísimas necesidades, ¿no? Y carencias, que durante la pandemia pues se han disparado, bueno, ha sido algo, creo que en casi todos los barrios sufridos, pero en algunos como es el nuestro, pues se ha sufrido bastante, ¿no? Intentaré explicaros así de forma global, porque aunque yo no pertenezco a una red vecinal propia, sí que a través del Casal intervenimos en diferentes redes y le damos apoyo informal o formal, ¿no? Entonces, de manera general os explico un poco cómo han surgido primero esos proyectos vecinales, luego cómo desde el Casal se les ha dado apoyo a través del Casal Comunitario, que es un proyecto de acción comunitaria, y acabo explicando cómo nos gustaría darles continuidad, ¿no? Para que esos proyectos siguieran siendo autogestionados en un futuro, ¿no? Entonces, como comentaba, ¿no? A raíz de la pandemia, pues todas estas necesidades del territorio comienzan a agravarse y ahí surgen proyectos de acción directa gestionados y creados por los propios vecinos y vecinas de la zona franca. Entre estos proyectos, algunos en común con los que comentaba Felipe, ¿no? Son el reparto de alimentos, creamos un banco de alimentos alternativo al banco de alimentos formal, al cual solo accede si eres derivado por servicios sociales. Luego se creó otro banco de recursos de higiene personal, desinfección del hogar y EPIs, recolectas y repartos de material escolar y mascarillas. En general, ¿cómo funcionan estas redes? Es que ante una demanda en el territorio se activan dos itinerarios, ¿vale? Un itinerario sería la respuesta directa, la acción directa por parte de los vecinos, que es de cogemos, vamos al Mercabarna, reciclamos comida, la preparamos y hacemos un lote para que esta familia tenga comida. Y de forma paralela
yo lo que hacía es que me encargaba de que durante ese tiempo gestionar derivaciones a recursos formales del barrio, como son, por ejemplo, servicios sociales, ¿no? De tal manera que cuando una persona o una familia está a espera de recibir una ayuda formal, si le llega, claro que a veces no le llega, los vecinos ya estaban actuando, ¿no? Y era una forma de dar una respuesta rápida y luego asegurarnos que la parte de la institución pues continuará dando esa respuesta de una manera más formal y continua. Bueno, pues a partir de ahí vimos que, no sé, que la relación que se creó y los canales de comunicación eran bastante efectivos y desde el ayuntamiento y acción comunitaria nos plantean, al considerarnos un referente importante en el barrio, sobre todo con muchas minorías como con las que trabajamos día a día, como son la población gitana, personas migrantes, tal, nos plantean gestionar un proyecto que se llama Casal Comunitario. El objetivo principal de este proyecto, uno de los principales, es dar apoyo a las redes vecinales, no tan solo a ellas como red vecinal o como las necesidades que les surjan de manera interna, sino ayudarles también a cubrir la necesidad a la población que las mismas redes le proporcionan ayuda. Entonces, a partir de ahí creamos la taula solidaria, que le llamamos, en el que invitamos a todos los agentes de la zona franco del barrio de la Marina, tanto vecinos como a título personal, como colectivos de diferentes tipos de activismos, asociaciones de vecinos, referentes de instituciones, centros cívicos, ¿no? A diferentes agentes les invitamos a participar en la taula y crear grupos de trabajo. Como hoy el tema, ¿no?, por el que represento son las redes vecinales, os explico un poco qué se crea ahí. Pues bien, a través de las demandas y las necesidades que detectamos con vecinos y con análisis del territorio y tal, creamos diferentes proyectos. Uno, por ejemplo, el llamado muy famoso aquí, que es Mama Papa Tincaca, que se encarga, ¿no?, de dar toda la parte de higiene o productos básicos para los bebés de 0 a 3 años. Luego creamos las mascarillas comunitarias, que es una creación de cosen a diferentes grupos autogestionados de costura más otro tipo de talleres, que lo que hacen es crear unas mascarillas que luego repartimos en función de la población más necesitada, como son, por ejemplo, el albergue de personas sin techo, apartamentos de gent gran, personas derivadas de servicios sociales, personas voluntarias o receptoras del banco de alimentos, etc. Otro de los proyectos que se comienza ahora, ¿no?, durante la pandemia, y se le pretende dar una continuidad y un apoyo durante años, esperemos, es la red de voluntariado de la Marina. Hemos creado una red, una bolsa de voluntarios de diferentes partes del barrio de la Marina. Estos voluntarios vienen tanto a título personal como provenientes de otros proyectos a los que acceden, digamos, de forma gratuita, pero dan un retorno social a la comunidad, ¿no? Entonces, una bolsa que actualmente tiene unos 20 voluntarios y las demandas nos llegan a través de otros proyectos, no sé si conoceréis, como Proyecto Radas, que actúa directamente con Jen Grant, que vive sola, a través de la enfermera comunitaria, a través de la tabla de salud y salud mental, y bueno, de diferentes proyectos. Desde el Casal Comunitario no tengo tiempo de explicaros ahora mismo todos los proyectos que estamos haciendo, pero bueno, en general, transmitiros la idea, ¿no?, de que ante una necesidad detectada, ya sea de manera formal o por la atención directa a una familia, desde el Casal activamos diferentes redes de respuesta. Una de las respuestas más rápidas, que más efectivas está siendo hasta el momento, son las respuestas que han sido productos de la autogestión y de colectivos, ya sea a nivel de habitache,
de parar desahucios, de asesorar a una familia cómo debe de actuar ante un desalojo o un desahucio, cosa que es bastante importante en el barrio. Y en general, ¿a qué le queremos dar continuidad para ir un poco acabando? Es sobre todo esta red de voluntariado, y lo que no queremos olvidar no es cómo todos estos vecinos y vecinas se han autoorganizado de una forma que han dado una respuesta mucho más rápida, igual que muchos equipamientos que ya llevábamos años trabajando, ¿no? Y algo que me gustaría también resaltar es que, aunque parezca algo idílico, creo que aquí ha sido un ejemplo que se puede conseguir, y es de crear cómo ciertos equipamientos de gestión cívica, no pública y no privada, podemos crear un puente súper eficaz entre una parte de la población y, por ejemplo, instituciones o recursos más formales como es servicios sociales. Nosotros ahora mismo creo que hemos conseguido, entre todas y todos, entre las redes vecinales, entre las instituciones y tal, crear un sistema de comunicación súper efectivo, que se trata de: hey, hay una demanda, hay una necesidad súper importante, vamos a activar todo lo que tengamos a mano. Todo lo que tenemos a mano es redes vecinales, todo lo que tenemos a mano es servicios sociales, son proyectos comunitarios que llevan años funcionando, proyectos comunitarios nuevos, y en general cómo se puede crear una red que, a través de igual una figura técnica o varias figuras técnicas, permita dar una respuesta y al mismo tiempo crear recursos para un futuro, ¿no? Y para esa misma respuesta. No sé si se lo he llegado a transmitir muy bien. Y bueno, creo que acabo a tiempo. Gracias por la oportunidad y nada, dejar ese mensaje, ¿no?, de que a través del fortalecimiento de todo eso, de esa comunicación, se puede llegar a población que desde diferentes lugares se considera excluida socialmente, y que creo que está en manos de redes vecinales como nosotros y de colectivos que se autogestionan, darles voz y hacer que su demanda llegue a los lugares que corresponden, ¿no? Y nada más, muchas gracias. Vale, gràcies a tu, Anna. Vale, doncs ara, tot seguit, mira, començarem amb la segona... No sé si se'm veu, perquè encara continuo veient a l'Anna. A veure... Bueno. Ara, vale. Ara començarem el segon bloc, vale, sobre intervencions comunitàries en temps de Covid, de com s'han dut a terme, sobretot aquelles que ja s'estaven duent a terme abans del Covid i com s'han adaptat per continuar-les. I en aquest cas tenim per una part a la Laura Cardús, que és delegada d'Accions Educatives de la FEP i responsable de projectes socioeducatius i del voluntariat a l'entitat, que mobilitza uns 200 joves anualment entre la província de Barcelona i la ciutat de València. I també tenim el Gran Circ, que aquí veureu que hi ha 3 persones. Per una part, el Javi Barroso i la Núria Valls, que són artistes i amb un llarg recorregut com a formadors del circ social. I una invitada molt especial, a la Glòria Pereira, que és una veïna que ha participat en 2 edicions d'aquest projecte, el Gran Circ a Nou Barris. Quan vulguis, Laura. Hola, gràcies. Doncs, sí, gràcies, perfecte. Doncs moltes gràcies per convidar-nos. Jo explicaré una mica la nostra experiència del projecte En Tandem Plus, que són projectes que fem amb l'Agència de Salut Pública, i estic molt satisfeta d'estar en aquest entorn tan activista i tan comunitari. Us agraeixo molt que es doni visibilitat a aquestes accions i sobretot que ens convideu també a participar nosaltres, i comentar-vos també que el que presentaré és fruit de la feina d'un equip. Jo només soc la portaveu avui aquí, i també de la col·laboració amb moltes entitats, plans comunitaris, institucions i
etc. D'acord? Doncs, Adrià, si vols passar la diapo, si us plau, només explicar-vos molt breument que som una associació que estem implantades aquí des de l'any 2007-2008 i a València des del 2017, però que l'origen és francès. És una associació que ens diem AFEP, que ve dels sindicats universitaris, que busca promoure la participació del jovent en el seu entorn immediat, diguéssim, i que la nostra metodologia més central de treball és la mentoria social i educativa. La mentoria no sé si us sona, però és un tipus d'intervenció, d'acció que es basa en l'acompanyament individual entre una persona voluntària i, en el nostre cas, un infant o adolescent, un nen o nena. Treballem, per tant, amb una metodologia individual per adreçar-nos una mica a cada persona a les seves necessitats i preferències i des de l'educació informal, sobretot en qüestions de prevenció de l'abandonament escolar prematur i per treballar qüestions que són tan importants per l'èxit educatiu com l'autoestima, com la motivació, com l'autonomia i com les pròpies llengües vehiculars que es parlen als centres educatius. D'acord? Si ho pots passar, si us plau, Adrià. Doncs us explico així molt resumidament la història de la iniciativa que vinc a presentar perquè m'interessa més sobretot explicar-vos què vam fer a partir del març amb la pandèmia i què estem fent aquest curs per adaptar-nos a les noves circumstàncies. Doncs la iniciativa En Tandem Plus sorgeix l'any 2012-2013 en aquell curs escolar arrel d'una banda de diagnòstics de salut física i mental d'infants i adolescents d'uns barris a Barcelona. Sorgeix aquesta idea de combinar la metodologia de la mentoria, que és aquesta metodologia més individual, amb altres accions més col·lectives i artístiques, que es veia que podien encaixar i bé i complementar-se bé, sobretot. Doncs l'Agència de Salut Pública, nosaltres com a associació i el Consorci d'Educació, i en aquell cas l'Ateneu Popular de Nou Barris, que us saludo que també esteu aquí avui a la sessió, i més endavant amb Som Circ, que és una altra associació de circ, doncs es va crear el projecte Amics i Circ. Ja us dic, ara ja fa 8-9 anys que es va crear aquest projecte que combinava les accions de mentoria amb el circ per nois i noies de les escoles de primària de Verdó i Vell de Bon Pastor, aquí a Barcelona. I el seguim fent des de llavors. Després, veient com combinaven força bé aquestes metodologies i tenia cada vegada més èxit, diguéssim, la proposta, es va proposar fer-ho també al Carmel, que també aquí tenim unes col·laboradores de luxe del Pla Comunitari, i amb l'Escola de Música a la Pausa vam crear Música en Tàndem, que es fa des de l'any 2016-17. En aquest cas, l'activitat col·lectiva és música de banda, d'acord? Després us ensenyarem algunes imatges i, finalment, una mica tornant a reproduir el mateix model, l'any 2017-18 es va crear al barri de Verdum, de Nou Barris, també amb el Pla Comunitari i una escola de música, el que coneixem ara com Teatre Musical en Tàndem, en aquest cas per dues escoles del barri de Verdum. Si em vols passar, sisplau, la diapo. Gràcies. Doncs el funcionament bàsic de la iniciativa, que, com us comentava, cerca acompanyar nois i noies que estiguin en alguna situació de vulnerabilitat en l'àmbit escolar, doncs per una banda amb una acció de mentoria, 2 hores amb una persona voluntària jove, que es fa una tarda per setmana, una trobada individual, i després un espai grupal artístic, i cada tècnica artística, ja us he explicat, és diferent una mica a cada barri. Evidentment, amb talleristes professionals d'entitats o centres que es dediquen a això. I també plegats, el grup treballa per preparar una mostra o diverses mostres artístiques per final de curs. Això ens permet, per una banda, treballar les qüestions que ja treballem amb la mentoria en si, com us comentava, l'autoestima, l'autonomia, la motivació, etc., i les competències o els avantatges del treball artístic, del treball grupal, del treball en col·lectiu amb un projecte comú. I, a més, evidentment, ens adaptem a la realitat de cada territori i a les necessitats de cada grup humà amb el que es treballa. I tot plegat és imprescindible fer-ho en coordinació amb els equipaments del barri, amb les associacions del barri, amb els talleristes professionals, amb els diferents equipaments que ens deixen espais, etc. Si voleu passar, sisplau, perfecte. Llavors, aquí teniu algunes imatges de l'acció
d'Amics i Circ, a Baró i a Bon Pastor. Com veieu, hi ha l'espai de tàndem individual i l'espai col·lectiu de tallers de circ. En aquest cas és un taller a l'Ateneu de Nou Barris. Si voleu passar, sisplau, Adrià. Perfecte. Aquí hi ha una mostra de l'activitat de música al Carmel amb nois i noies de 4 escoles del barri del Carmel. I la següent diapo, sisplau. I l'activitat a Verdum, que primer es va fer una activitat artística de dibuix, d'il·lustració i còmic, i actualment s'està fent la teatre musical que implica música, cant i teatre, amb nois i noies de 2 escoles del barri. Molt bé, em pots passar, sisplau? Perfecte. Llavors, què va passar? Igual que tots i totes vosaltres, estàvem portant el curs més o menys normal al març i tot d'una setmana per l'altra es van cancel·lar les activitats extraescolars, es van tancar les escoles, es van tancar els nens i nenes a casa. Si us recordeu, durant 6 setmanes els nens i nenes no podien ni sortir al carrer. I llavors la nostra primera urgència, després d'entrar en pànic, va ser parlar amb l'Agència de Salut Pública, preguntar què fem i després buscar la manera de poder tirar endavant els tàndems. Per una banda, l'activitat individual, les de mentoria, es van seguir tirant endavant de forma virtual. Vam carregar-nos de valor i de recursos, ens vam informar i vam, d'una banda, assabentar-nos de com estava la situació a casa dels nois i noies per assegurar-nos que tothom tenia connectivitat i dispositius, i, per una altra banda, facilitar recursos i seguiment a tot el voluntariat per assegurar que podien fer l'acció de mentoria que normalment fan en presencial, fer-la en virtual. Aquí teniu alguns exemples d'uns vídeos que vam crear amb propostes per fer els acompanyaments, vam fer fitxes pedagògiques, vam fer agendes culturals i després fèiem els seguiments i ens asseguràvem que es trobaven, sigui per videotrucada o cadascú es va anar una mica inventant la manera de seguir en contacte amb els xavals durant els mesos de confinament més dur de la primavera. Si ens ho pots passar, sisplau. Gràcies. Després, pel que fa a les activitats grupals que acompanyaven en Tandem Plus, va haver-hi diferents metodologies. Per una banda, per exemple, les activitats de circ es van fer... Aquí hi ha aquesta web, que no sé si me la pots obrir, Adrià, que es va crear amb tots els recursos de circ i cada setmana es feien unes trobades amb els nens i nenes des de casa seva perquè poguessin seguir l'activitat de circ i aquí tenien els recursos recopilats perquè poguessin practicar amb l'espai i el material que tenien a casa seva, que de vegades eren rotllos de paper de vàter, el que fos. Si em pots tornar a la diapo normal, si us plau. I després d'altres activitats, com la de música, es van fer el que es diuen activitats diacròniques, és a dir, es creava el recurs i s'enviava per WhatsApp la proposta i cada noi o noia ho feia quan podia al llarg de la setmana, en lloc de fer-ho tots grupals i junts. Llavors, això va ser una mica l'adaptació en el moment de pandèmia d'abans de l'estiu. I, clar, el repte d'aquest curs era important perquè no sabíem amb què ens trobaríem, no sabíem ni tan sols si tindríem voluntariat, si tindríem trobades, no sabíem res i sortosament hem pogut posar en marxa els 3 projectes, hem pogut aconseguir un munt de voluntariat, estem molt impressionades i sobretot tenint en compte que un volum molt important del nostre voluntariat és universitari i els universitaris tampoc estan, diguéssim, en el seu millor any, perquè no estan podent anar a classe, essencialment, però malgrat això hem aconseguit crear els tàndems, fer les presentacions amb totes les limitacions que us pugueu imaginar, sovint fent molt ús de l'espai públic per evitar estar en llocs tancats. I algunes vegades sí que és cert que els tàndems estan fent les seves sessions a distància, malgrat que s'ha prioritzat la presencialitat perquè ens sembla molt important mantenir-la sempre i quan es pugui i alguns cops quan hi ha confinaments preventius, alguna de les parts del tàndem, que això passa, ja ho sabeu, a les escoles i als instituts, el tàndem se segueix veient en virtual, a distància. Si em pots passar el següent, sisplau. Llavors, les activitats grupals sí que han seguit, han començat ja les activitats de música en tàndem, en aquest cas s'han adaptat una mica perquè no es podien fer servir instruments de vent, s'ha passat a instruments que fossin més, diguéssim, fàcils per la pandèmia i s'han modificat una mica les dinàmiques a nivell d'aforaments i grups per facilitar això. I també, la següent diapositiva, sisplau, també el circ i el teatre musical que començant al gener es faran les adaptacions conseqüents també per poder fer-ho en condicions de seguretat, però per assegurar que tots poden seguir fent-se. Si em pots passar la següent diapositiva, sisplau. Llavors, el que ens ha servit tota aquesta experiència, primer de tot per adonar-nos que
que són activitats que ens feia patir que no es poguessin seguir fent, però s'han pogut seguir fent perquè són activitats segures. Són activitats que són molt, les de mentoria, molt a nivell individual, en petit comitè i en espais segurs, en espais o bé de l'aire lliure o d'equipaments que estan preparats per ser segurs, diguéssim. I el repte d'aquest curs ha sigut sobretot la qüestió de com que utilitzem molt els equipaments i els recursos dels barris, doncs les limitacions pròpies d'aquests equipaments, de qüestions d'aforament, qüestions d'equipaments tancats, i està sent un repte i un esforç d'imaginació important pels tàndems per buscar-se coses a fer a les tardes sense poder accedir molt sovint a recursos que normalment estan oberts i estan disponibles. I finalment, si em pots passar l'última, sí, doncs una mica la sorpresa i l'alegria d'aquest any pels projectes en Tandem Plus ha estat adonar-nos que són projectes molt estimats i arrelats al territori, que hi ha una coordinació enorme entre tots els agents que ja estem implicats i implicades, que tots els col·lectius s'han volcat per buscar adaptacions de forma creativa i per evitar que en aquest any que és tan complicat a nivell escolar i és tan complicat a nivell de, ja ho comentàveu en les primeres presentacions, a nivell de salut física i mental pels nois i noies, per les famílies, per tothom, però nosaltres diguéssim que ens dediquem i ens preocupa la situació dels escolars, dels estudiants, doncs ens semblava molt important no deixar-los fora, de tenir primer un espai d'acompanyament i després un espai de lleure artístic, Llavors, bé, ens semblava que tenia molt sentit seguir-ho fent i de moment ho estem aconseguint i ens adonem que tenim, malgrat que hi ha pors i hi ha reticències i com sabeu, encara, òbviament, hi ha famílies que no se senten prou tranquil·les que els seus fills participin en certes coses, però sentim que les iniciatives són molt apreciades i que es valora l'impacte que tenen des de les mateixes famílies, escoles i tots els agents que hi treballem, vaja. Doncs per part meva ja està. Moltes gràcies. Hola, doncs gràcies per convidar-nos a estar aquí i poder presentar-vos aquest projecte del Gran Circ, que és un projecte de circ social que està dirigit a persones majors de 65 anys d'aquí de Nou Barris. Llavors, el projecte de circ social al Gran Circ havíem fet 2 edicions ja i aquest any 2020 era la tercera. I ens va enganxar que just havíem acabat de començar i nosaltres, quan de cop i volta vam haver de deixar de fer classes presencials, en un primer moment vam dir, bueno, doncs què fem? Esperem, a veure si podem acabar podem seguir amb el projecte i el que farem de moment serà fer trucades a les persones participants, que són persones majors de 65 anys i que, com ja sabem, és un col·lectiu dels quals ha quedat més aïllat durant tot aquest temps de la pandèmia. Llavors, en aquestes trucades el que volíem era fer aquest seguiment, acompanyament, estar una mica a prop els uns dels altres mentre esperàvem el poder reemprendre tot això. Al cap d'unes setmanes vam veure que no, que això s'allargava i que ens havíem de replantejar la situació i vam decidir de fer les classes online, preparar les classes entre els formadors, cada un segons la tècnica que havíem de fer i fer-ho arribar a les persones grans. Què passa? Que aquí ens vam trobar amb la bretxa digital, ja que no tothom tenia aquest accés a un telèfon, a un smartphone o una tablet. I aquí vam, a través d'aquestes trucades, vam indagar en quin estat, si tenien accés o no, si podrien tenir aquest accés o no als vídeos que anàvem a fer per fer les classes. Molt bé, mentre continuem posem el primer vídeo, sisplau, i així veiem una miqueta el que fèiem. Van decidir que no ho faríem en streaming perquè era molt difícil que poguessin fer-ho a l'hora adequada, que es poguessin connectar i tot això. Així que el que van decidir seria gravar les sessions, primer, perquè ho podien fer quan els hi anessi bé i també perquè així podrien repetir i aprendre una miqueta més a partir d'aquí. Les van penjar al canal de YouTube de l'Ateneu
i podien accedir al contingut a través dels seus mòbils o tablets. Aquí sí que va tenir un paper fundamental Vincles perquè tothom es pogués connectar. El que no tenia tablets els hi van aportar i els que tenien problemes tècnics també els hi van fer un cop de mà. Aquí podeu veure una miqueta el que van fer i el que sí que van tenir molt en compte a l'hora de fer les classes aquestes era el material que ells i elles podien tenir en casa per poder seguir les classes. Va ser un material, com podeu veure, que està a totes les cases i van adaptar les classes de circ amb aquest material. I a través de les trucades que es feien també van fer un seguiment tècnic per si sorgien dificultats per reproduir els vídeos i també resolíem dubtes tècnics, però de la tècnica de circ, de les classes. I ara el que sí que tenim amb nosaltres és la Glòria, que ens explicarà una miqueta com va viure aquest curs tan estrany. Doncs jo ja venia abans i nos ha servit de molt el que havíem après abans durant el confinament. I amb les que teníem online, anàvem fent de casa, ha anat molt bé, perquè era una hora que si no podies fer-la una hora, la feies a l'altra i tenies l'oportunitat de poder fer les coses durant la setmana, no? I gràcies a les trucades d'aquí de la Núria i de Vincles, que s'ha posat molt d'interès en totes les persones que estem ficades a dintre, ens ha servit de molt i la veritat, el confinament, entre comillas, ho he passat força bé, perquè una cosa i l'altra he estat molt acompanyada entre tothom, els del circ i de Vincles i moltes amistades. M'ha servit de molt. Vinga, gràcies. Molt bé. I ara també us explicarem una coseta perquè nosaltres al final del curs del Gran Circ sempre fan un espectacle i aquest any evidentment no ho podien fer. Què van fer? Van decidir que els formadors i formadores faríem aquest espectacle en virtual. Si pots posar el segon vídeo i així el veiem tots. I també els hi vam animar a través de les classes perquè elles també realitzessin alguna gravació o una peça artística per incloure-la al vídeo de l'espectacle. Ja podreu veure al final d'aquest vídeo com van participar i les trucades. Sí, al final les trucades van acabar sent un punt també molt fort dins del projecte, ja que era aquesta manera d'apropar-nos i d'estar ben a prop amb les participants, perquè era una manera de que el projecte de circ no només fos les classes de circ online, sinó aquest apropament i aquest seguir connectades i aquest sentiment de pertinença que normalment es genera en el grup, a les classes, que es pogués mantenir una mica tot això i el caliu també, tot i la distància física, vam intentar-ho a través d'aquesta via. Al final tot això ho trobem que és molt important per mantenir, perquè ens hem fixat durant la pandèmia molt en tot l'aspecte de la salut, més aviat amb el tema físic o més de la malaltia, però a vegades ens hem deixat aquest aspecte més relacional, més de les emocions i creiem que era una manera de fer-nos molt costat mútuament. I, no sé, Glòria, tu això ja ens has explicat una mica, però realment al final les trucades i sí, no, les trucades han anat molt bé perquè ens heu ajudat molt, perquè quan estàs en un moment de soledat arribes o te truca una trucadeta i això t'anima, puja una miqueta la moral, no cada estona enfonsada. I els exercicis els has pogut seguir bé? Encara ahir he obert la taula, l'he buscat i encara he estat fent cosetes ahir també. Molt bé. T'hem vist el vídeo. Has vist el vídeo? Com ho vas gravar? Doncs mira, una amiga ha vingut a casa i diu, vinga, tu grava perquè jo sola no puc fer les coses. I l'amiga m'ha vingut a casa i me l'ho ha gravat ella. Molt bé.
Doncs, bueno, això ha sigut aquest any tan dolent i ara el que sí que tenim és molta esperança en el curs que comença i el que sí volem intentar fer-ho el més presencial possible. Això és prioritari per nosaltres perquè, clar, la cohesió de grup, l'acompanyament, los chistes que nos contamos, ¿verdad, Gloria? Oh, es fantásticos. Estos por internet no suenan igual. I prendrem les mesures necessàries perquè sigui un espai segur. Farem grups més petits, estarem separats i també una part la farem a l'aire lliure perquè no hi hagi problema. Llavors, el que tindrem preparat per cada participant és un material per a la pràctica de circ, que serà individual, i mascaretes. Llavors, aquest material, si tenim molta mala sort i ens tenim que confinar, les classes que farem per internet, aquest curs seran amb material adequat a les tècniques que fem. I també el que farem serà creuar els dits i que això no tingui que passar. I el material que tenim gravat ho retomarem i ho farem amb millor qualitat i més explícit i entenedor perquè ho puguin fer amb el material nou que tenen. I penso que per nosaltres ja està. Hem explicat el que hem pogut i com que sé que després n'hi haurà preguntes, ja respondrem també com puguem. Fins ara. Gràcies. Perfecte, moltes gràcies a tots i a totes. I ara ja espero que se'm vegi ja. Si voleu, comencem per l'últim bloc sobre com revertir les conseqüències socials i en salut des de l'acció comunitària, en la que aquí participarà l'Helena Simón, llicenciada en Sociologia i que actualment treballa com a tècnica del Pla Comunitari del Besòs Maresme des de fa 2 anys. I també tenim a l'Aida García Villar, que és llicenciada en Història i que la seva trajectòria sempre ha estat lligada a la realització de projectes socials i actualment treballa en el Pla de Desenvolupament Comunitari al Carmel Amunt, que esperem que properament pugui treballar amb ella. Endavant. Gràcies per la invitació i bona tarda a totes. Hem de comentar que això de les sessions científiques inicialment ens feia una miqueta d'impressió, però en tot cas agraïm molt l'oportunitat de poder portar una mica el que hem fet en els territoris. Primer el que faré és una mica explicar de forma global com ens hem hagut d'adaptar des del pla comunitari en aquesta realitat i també destacar quines oportunitats hem vist i concretament us volíem presentar una experiència de creació comunitària per revertir els problemes o el malestar en salut emocional. Des del pla comunitari, com molts altres agents que per sort també tenim al territori, que fan també acció comunitària o tenen aquesta mirada, intentem promoure la participació, la creació de xarxa entre entitats, recursos, equipaments i veïns i veïnes del barri. Detectem necessitats i les canalitzem, intentant trobar aquestes respostes comunitàries. Som una figura de frontissa que també complementa els serveis més d'atenció bàsica. Com hem contribuït des de l'acció comunitària en el territori durant aquesta pandèmia? En primer lloc, destacar que som figures que facilitem, som canals de facilitació de la informació, de l'orientació i també de cara a la mediació. En primer lloc, quan a la informació vam intentar estar recollint totes aquelles, en primer lloc, contrastar tots els rumors i els fake news que anaven corrent, intentar facilitar als veïns i veïnes a través de grups de WhatsApp, a través d'una pàgina web que vam crear juntament amb altres serveis i equipaments del barri, Besòs Maresme Antiviral, recollir tots aquells recursos que podien ser de primera necessitat, com s'havien adaptat i també nous projectes que podien aparèixer o ajudes específiques de cara al veïnat. Quan parlem de mediació és que efectivament no hi ha un accés normalitzat als recursos. Ens trobem que hi ha al barri concretament una fortíssima escletxa digital
no totes les activitats digitals són d'accés per tothom i a més ens podem trobar també persones amb barreres lingüístiques. Per tant, també és molt important que les nostres figures, siguin pla comunitari o molts altres agents del territori, fem aquest acompanyament i aquesta mediació. També orientar el veïnat amb les noves emergències. Hi ha una crisi de risc d'exclusió residencial important. L'habitatge sabem que està generant, s'estan acusant molt les situacions, també l'accés a l'alimentació. Per tant, aquesta tasca d'orientació també és rellevant. Hem pogut detectar necessitats en salut emocional i també necessitats en salut física i algunes d'elles el que hem fet és canalitzar-les als deguts recursos i en d'altres sí que hem tingut l'oportunitat de generar alguna iniciativa en específic que ara us explicaré. Hem també pogut fer un acompanyament emocional a veïns i veïnes i també a entitats, també a través del projecte de casals comunitaris, que també el casal de barri de Besòs ho estan treballant. Hem pogut fer alguna formació a entitats del barri per una mica donar eines de com fer front a aquesta crisi i a tot el malestar emocional que això comportava. I d'altra banda també hem pogut fer un acompanyament més individualitzat, específicament amb persones grans que estaven vinculades a les escoles de salut comunitària i amb les companyes aquí de l'Agència de Salut Pública, amb els casals de gent gran, vam poder mantenir aquest contacte continuat amb totes aquestes persones, fent trucades telefòniques i diguéssim que això ho veiem també com una oportunitat. D'alguna manera hem passat de fer activitats potser de gran format que plegaven a moltes persones, ens hem hagut de trobar de fer un treball molt més de formigueta, molt més d'artesania, però això també ha generat que puguem conèixer més els individus, les seves necessitats i preocupacions, i això també veiem que s'està revertint en un enfortiment de les relacions grupals. Per posar un exemple, els grups de WhatsApp on participen veïns i veïnes grans han estat preocupant-se uns als altres, s'han anat preguntant què necessites, com estàs, si alguna persona s'ha caigut i ha hagut de ser atesa, i hem estat totes a sobre. I també com un canvi important a destacar, que també ha comportat aquesta crisi i que també ho recollim com una oportunitat, és el fet que s'han posat al centre les cures, la importància de viure, acceptar el malestar i assumir que som totes vulnerables i prendre consciència que això d'alguna manera ens uneix a totes. I a partir d'aquí és una mica d'on ha sortit també la iniciativa de crear un espai de salut emocional. Pel que fa al tema més d'escletxa digital, una mica el que comentava, que efectivament no totes les activitats es poden treballar a la virtualitat i aquí hem fet una tasca important de xarxa, també amb la resta de serveis i equipaments i sota supervisió de l'Agència de Salut Pública per una mica identificar quines activitats s'havien de poder mantenir de forma presencial. Sabem que els processos d'estrangeria continuen, que els espais de trobada són a vegades estrictament necessaris i llavors per això vam poder fer un document amb una petició per garantir una certa presencialitat. Dit una mica això de panorama més general, explicar-vos la iniciativa que hem dut a terme durant el confinament, un grup comissió de dones del barri que es venien trobant per organitzar una passarel·la feminista intercultural que organitzem cada any, va reconvertir aquell procés que no es va poder desenvolupar en un espai de trobada on les veïnes van expressar d'una forma molt contundent i clara una necessitat de tenir un espai per expressar-se, per ser escoltades, per compartir i això que sembla com algú tan bàsic, doncs efectivament estava mancant. També una de les coses que deien era poder disposar d'eines per gestionar les seves dificultats i també per afrontar la solitud que comportava el confinament. Vam fer una proposta de pensar un grup d'ajuda mútua que una mica pogués revertir aquests sentiments de solitud. Una mica els objectius d'aquest grup d'ajuda mútua, que fa 3 sessions que hem pogut desenvolupar, són els de millorar el benestar emocional de les dones. És un grup no mixte, decidit per elles, i
Són trobades setmanals en les que les participants es troben i comparteixen a partir de les seves pròpies vivències les seves problemàtiques o dificultats i es crea com un saber col·lectiu d'afrontament. Aquí és important destacar que la figura professional, que per sort hem tingut una companya psicòloga que ha vingut a un pla d'ocupació, pla comunitari, i està podent fer de guiatge del grup, però tot i que aquesta figura tècnica és important, realment ens adonem que el mite que els experts les persones expertes són les que han de resoldre els dubtes o han de trobar respostes a tots els problemes és evidentment un mite. I en aquests espais d'horitzontalitat i d'ajuda mútua que una mica hem anat compartint aquí en aquesta sessió, veiem que tenen un gran poder. Un dels objectius que també ens plantegem és que aquest grup d'ajuda mútua pugui ser autogestionat. De moment era un espai que les pròpies veïnes van demanar, però sí que volien tenir una figura que fes més de guiatge, però la idea és poder capacitar alguna d'aquestes participants per tal que puguin tirar endavant els grups. Els temes que es treballen es decideixen entre elles. De moment s'estan treballant temes com l'autoestima, com posar límits, l'afrontament del dol en un sentit ampli, no només de pèrdua d'un ésser estimat, sinó també de pèrdues al llarg de la trajectòria de les nostres vides, identificar també les nostres fonts de benestar i les nostres pròpies potències. Com a punts forts, destacar que hem observat un increment de la fortalesa a l'hora d'afrontar decisions. Hi ha una connexió també de noves veïnes en altres espais de participació. Molt ràpidament ha corregut el boca a orella, han vingut derivacions de l'ambulatori. La idea és treballar, evidentment, articulant això amb serveis socials i amb ambulatori i amb la resta d'agents. I també destacar com a repte, és un grup format per dones de diversos orígens i procedències, dones del Marroc, de Pakistan, de Llatinoamèrica, dones autòctones i d'edats molt, molt diverses. Això dona molt enriquiment, però ara també suposa un repte i posar aquesta mirada interseccional. També una mica destacar d'aquest grup, i agafant una mica la cita que ens portava aquí el Felipe de Galeano, que es genera una interdependència social, és a dir, totes les dones importen i totes elles aporten al grup. No hi ha una relació d'ajuda que és potser el que solem trobar-nos en aquestes relacions d'ajuda més institucionalitzades o de teràpia més privada en el que un rep i l'altre dona, sinó que són espais on efectivament totes estan donant o estem donant i totes estem rebent. I una mica en clau de cloenda, destacar que les avantatges que tenim des de l'acció comunitària és el fet de poder donar una resposta més àgil, tot i que hem tingut molt la sensació que donàvem respostes tardanes, que evidentment les comunitats i la pròpia força ciutadana han tingut aquest poder organitzatiu, però que efectivament des de lo comunitari tenim aquesta capacitat de resposta àgil i de reformular una mica el nostre paper. Com a oportunitat destacar que en aquesta crisi hem vist que s'activava la naturalesa comunitària que forma part de les nostres societats, com hem vist amb aquestes experiències de xarxes veïnals. I sí, una mica també destacar a mode de crítica que efectivament la manca de dades de directrius de com podíem seguir o no unes activitats, la manca de claredat i el fet d'haver de sostenir la incongruència que algunes activitats en l'àmbit privat es podien dur a terme i en l'àmbit comunitari no, evidentment per part del veïnat ens comunicaven que se sentien en certs moments una mica abandonades i també portar la veu aquí d'aquest malestar de veïns i veïnes. I més de cara a futur, destacar la importància de crear espais de salut, per la salut emocional. Per part nostra intentarem mantenir aquest grup d'ajuda mútua, anirem veient com evoluciona, però esperem que puguem mantenir aquesta iniciativa i que se'n puguin generar de més. I moltes gràcies i ara us passaré la companya del Pla Comunitari del Carmel, l'Aida, que us portarà una campanya també que farà el barri molt interessant. Gràcies. Vale, doncs gràcies, Helena. Jo realment, és un repte ara i una facilitat acabar, perquè al final, jo crec que, primer de tot, vull agrair a l'agència perquè realment jo crec que ha estat un espai molt interessant. Crec que potser moltes de les coses que jo m'havia preparat ja han sortit.
les heu fet paleses. Crec que l'Helena del Pla Comunitari del Besòs ha explicat molt bé aquest tarannà a nivell comunitari de com ho fem, com intentem desenvolupar des de plans. M'han agradat moltíssim també totes les intervencions inicials del Felipe Ibarra, l'Anna, com a xarxes, i també la de la Laura Cardús, que ja ens coneixem, i sobretot la Glòria de l'Ateneu. Crec que sí que he d'agrair, i era aquest moment, perquè crec que cadascú dels que hem anat intervinguent hem detectat coses que jo ara intentaré plantejar com des del Carmel, en el moment aquest de xoc, perquè jo crec que per tothom i per totes va ser un xoc d'aquest confinament en plena pandèmia, que segurament ningú s'imaginava, que d'un dia per l'altre, inclús des de l'agència, jo recordo xerrades també amb la Irene, que era com, hosti, què està passant, sí, no? I sí, va ser d'un dia per l'altre. I al final, durant el confinament, també jo crec que des de plans i de totes les xarxes de suport que realment han estat les que han pogut donar com aquesta resposta ràpida a realment la necessitat real de les persones, de tinc gana, no puc menjar. Intentar veure com vam al final llegir en positiu tot això, si hi havia alguna positivitat, i donar opcions i oportunitats a que durant tots aquests mesos, tant de pandèmia, que vam estar confinades, com tots els mesos posteriors de fases de desescalada, d'ara no sé què, ara tal, que després, si de cas, Kilian, ja he vist també plantejaments de preguntes i de més, ja farem. Però sí que amb un plantejament una mica inclús teòric, filosòfic, de dir, hosti, què fem? Què fem amb tot això? Al final era com, vam passar, com bé ha explicat l'Helena, d'intentar inclús fer primeres línies des de plans comunitaris, donar suport a tot el veïnat que t'ho demanava, com de dir, hosti, jo no soc treballadora social, però anem a veure què podem fer, perquè era com un momentazo de dir, hosti, això, com Besòs, entre plans i xarxes a Barcelona vam intentar com reactivar tot aquest sentir participatiu, empàtic, que parlava molt bé el Felipe, i vam fer propostes de recursos, de que la gent, què tal, que ho tingui tot aquí, ara truquem, ara tal, ara qual. Certament, doncs sí, suposo que van funcionar totes aquestes coses i gràcies a tot això vam continuar, tal, no sé què. Una de les coses també que també volia agrair, perquè estem agraint a tothom, però jo després de sentir totes les intervencions penso, hosti, que serà una de les preguntes segurament de després, però jo també li vull donar gràcies a la música, a la dansa, a la imatge, al moviment. O sigui, aquí parlem d'això, de contacte social, d'arts, de gent activa, de participació, i al final és el que les intervencions administratives, per dir-ho d'alguna manera, ens acaben tallant. Perquè al final és el que costa més, és el contacte social i és el que veritablement també volia agrair, abans de ja una mica fer de pont amb el que ha explicat l'Helena i la iniciativa que explicaré jo, que per mi també és d'agrair, perquè crec que si no fos per això, o sigui, ens haguéssim aïllat ja de manera, a búnquers, hagués semblat una tercera guerra mundial. Amb la qual cosa, a partir d'ara, ja faig com el pont i us explico una mica el que us comentava l'Helena. Amb tot això que vosaltres heu explicat des del Carmel, el que vam intentar amb una taula que tenim així de mena més col·laborativa, on intentem veure estratègies, deteccions i més plantejar com un observatori de necessitats, el que vam veure és que abans de la pandèmia teníem unes certes activitats, accions, tal,
però que havien servit fins llavors, però també volíem com reclamar el fet de reconèixer tota la tasca que s'ha anat fent als territoris, ja sigui per una entitat, per un equipament, sobretot les xarxes de suport que en aquell moment de plena pandèmia van sortir i es van erigir com realment la participació empàtica, de tinc un veí que necessita menjar, doncs que mengi, jo li porto, o sigui, que el Felipe, l'Anna, parlaven molt de que hi ha coses com que ara el banc d'aliments no els hi doni el menjar perquè no tenen certes històries com un frigorífic o tal. O sigui, al final era aquesta campanya com a pont del que van ser les necessitats més detectades al confinament a el que nosaltres intentarem fer el 2021 és això, és com primer reconèixer tota la tasca que s'ha fet des de les entitats, des de les persones i demés, i sobretot vol ser com una mena de xupluc, o sigui, encara no té ni nom, vull dir, és un paraigües on sí que inicialment li hem volgut dir Carmel Cuida't o Cuidant Carmel o com, al final, el territori i el fet de la cura que explicava l'Helena, però que vol ser un paraigües amb tot d'accions, ja siguin més de formació i suport a entitats, més de responsabilitat de les pròpies veïnes i veïns del territori per cuidar-nos i cuidar els altres, xerrades informatives, accions de conscienciació i sensibilització. Inclús a vegades parlem de campanyes de lluita i reivindicació. Per què no? O sigui, és un any, segurament el 2021, ple de dificultats, però que entenc que els territoris a Barcelona ens emplacem a prendre-ho com un any il·lusionant, reivindicatiu, de dir, doncs una mica el que deia el Gran Circ, no? Sí, està molt bé i la Glòria Pobreta diu, hosti, m'ha anat superbé, no? Que em truquin, però si puc veure a la persona que em fa el circ, doncs a mi quasi que me va millor. Llavors, també amb aquests fets reivindicar una miqueta que és cert que ara hem de prioritzar tot el tema a nivell de salut d'aquest bitxejo, no sé al final com dir-li, però que malauradament és un bitxo petit, però que Déu-n'hi-do com ens està fent voltar, semblem baldufes. I al final també és una miqueta això, visibilitzar que la gent necessita contactar, que necessita reconnectar amb els seus territoris, amb totes les mesures de seguretat, tal com explicava la Laura. Vull dir que a tots els territoris jo crec que no serem nosaltres que no prendrem les mesures de seguretat pertinents, però sí que hi ha qüestions que segurament la pandèmia, tal com m'explicava molt bé el Felipe Ibarra a l'inici, han vingut a dir-nos, ei, això ja fa anys que està aquí, s'ha agreujat per un virus determinat, però com ho transformem? Llavors, això, o sigui, una miqueta tampoc no tinc molt més a dir, sinó que també això, agafant una de les frases, em sembla que ha dit el Kilian a l'inici, que els territoris són heterogenis, i és cert, i, jo l'únic també per una mica concloure és els territoris són heterogenis, però segurament tota l'acció comunitària al final multiplica, i jo recordo en Clara que el orden de los factores no alterava el producte, creo que era así, que al final és, hosti, tot el que puguem fer com a suport social, com a veu i altaveu de tot el que són els veïns i veïnes dels territoris, és el que ens sumarà al final i serà l'efecte multiplicador per poder sortir d'això, Kilian, no sé si tinc molt més a dir, és que era fàcil i difícil, perquè ja crec que totes les intervencions inicials ja més o menys ho havien dit tot.
Doncs mira, com tu vulguis, mira, precisament ara portes 10 minuts, o sigui que ja estaríem amb el tempo, o sigui, si vols finalitzar, ho acabem. Sí, jo per mi, perfecte. Perfecte. Moltes gràcies, Aida. Doncs moltes gràcies a tots i a totes per aquesta presentació que he fet. I ara, si voleu, passem a les preguntes que he anat recollint, que ja tinc unes quantes. Començaré, si voleu, per la primera, que és una mica per tothom, per si algú s'anima a respondre. Endavant. I començar amb una petita reflexió. Intentaré, la tinc en castellà, però la tradueixo. Diu així, la fa el Daniel García, que és un company que està aquí a l'agència també, que és MIR en Medicina Preventiva, i comenta, en general s'ha comentat en diverses ocasions la lentitud en la resposta institucional ante situacions de crisi. Tenint això en compte que la naturalesa de l'administració fa molt complexa agilitzar les respostes a aquestes situacions i que, per altra part, sembla innegable que les pròpies comunitats tenen la responsabilitat de cuidar-se i respondre davant d'aquestes situacions, la pregunta vindria aquesta. A quin marge de millora creieu que seria raonable demanar a les institucions de salut pública locals en la resposta a les crisis generades amb el Covid? No sé si algú es vol animar. Jo em puc animar una mica, jo parlo per la nostra experiència. Penso que s'ha posat molt palès que qui ha donat una gran resposta ha sigut les xarxes, ha sigut el veïnat, ha sigut la ciutadania. I una cosa que em sembla com la primera que és de calaix és considerar totes aquestes accions com accions essencials. Ara que hi ha tanta jerarquització de què és essencial, què no és, qui té permís per fer què i quan i com, la veritat és que les persones que treballem en voluntariat, en activisme o com li vulgueu dir, ens veiem bastant peludes per justificar de vegades els moviments que fem, les accions que fem, i de fet no tenim una casella en els certificats d'autoresponsabilitat, no tenim una casella de vaig a fer voluntariat essencial. Doncs és obvi que no estem fent unes accions que siguin prescindibles, doncs un reconeixement institucional d'això i una facilitació burocràtica d'aquestes accions seria, és a dir, en resum, una mica que les institucions confiessin en les accions comunitàries i solidàries i que facilitessin aquests processos. Nosaltres, aterrant-ho molt concretament el que fem nosaltres, tenim bastanta dificultat en accedir, no tots, òbviament, però equipaments públics, per exemple. Com pot ser? És a dir, com pot ser que no es pugui cedir un equipament públic per a una acció essencial que és essencialment comunitària i que passa essencialment a l'espai públic? No ho dic en general, per sort hi ha hagut molt bona resposta per part d'alguns, però això hauria de passar per davant com a activitat essencial, però es considera que com és de voluntariat i com és de lleure doncs no és important, però per la salut és clau, en aquest cas dels infants i els adolescents. Molt bé. No sé si alguna persona vol afegir alguna cosa. Sí, jo potser sí, que m'ho havia apuntat i ho he començat com a indicar aquí, Lian, que a vegades també hi ha un decalaix, totalment d'acord amb el que ha dit la Laura, però sí que és cert que a vegades jo trobo que ja no l'agilitat de l'administració, que entenem tots que els protocols, la màquina és molt feixuga i ens podríem inclús intentar adaptar segons quines coses altres, ja ho he dit, amb aquesta campanya reivindicarem també, però sí que hi ha un decalaix a vegades entre la teoria i el que es diu que es farà i la pràctica. Perquè finalment, no s'inclouen coses que aquí han sortit, que donàvem com tots les gràcies i que crec que al final ha quedat molt definit per tots els projectes i totes les persones que hi ha aquí, que és que la gent al final també participa del que sent seu i té emoció i racionalitat al darrere. Això vol dir que moltes vegades ens demanen a nosaltres com dir, ei, sí, hi ha projectes, són necessaris, són tal, hi ha una escletxa, hi ha un...
hi ha molta teoria darrere, però al final no hi ha aquesta part ni d'emoció, ni de pràctica, ni d'intencionalitat de dir, hosti, doncs sí, poso com... no sé com dir-ho, però aquesta participació empàtica de la que parlava el Felipe, que crec que l'ha definit molt bé, que és un suport i una participació real als territoris, no sé, veïnal i social al final, no? És que, no sé, només això, No, està molt bé, perfecte. Alguna persona més? Si voleu passem a la següent, que tenim unes quantes ara mateix. Mira, a veure. La següent la fa també l'Anna Pérez, que diu així, aquesta pregunta és per la Glòria del circ, però bueno, li podeu ajudar, el Javi i la Núria. Creieu que els veïns i veïnes del barri s'atreveixen a participar en activitats presencials al barri, ja sigui el gran circ, caminades, escola de salut o qualsevol intervenció que es faci, o encara tenen por encara que es mantinguin mesures de seguretat? Bueno, yo, por mí, no me importa porque yo me agrada colaborar y si tienen les mides com que tindre de distàncies i tot això, col·laboro. Caminates també, vamos a caminar algunes dos o tres amigues. I llavors, clar, però, bueno, no sé què dir-te, però són coses que la veritat, pues, cadascú és un món. Hi ha molta gent que encara no té molta por. I fer coses i col·laborar i tot això, per quan a l'escola de salut, tot això, he col·laborat i no m'importaria col·laborar sempre que hi hagi algú. Bueno, No sé si m'ha entès. Vale, moltes gràcies, Glòria. Sí, jo penso que sí, però que per una altra part la gent té moltes ganes de fer coses i que si els oferim un espai segur, que sàpiguen que aquí n'hi ha totes les mesures de seguretat, que estan molt protegits, que estan més protegits que anar a comprar, saps? Jo penso que de mica en mica la gent que té més por també participarà. Sí, jo també ho penso, però suposo que també això és una mica un procés que venim d'uns mesos que feia molta por i ara, bueno, de mica en mica hem de tornar i ja s'agraeix la feina que esteu fent. En Felipe, no sé si volia afegir alguna cosa de la pregunta d'abans. No sé si és aquí. Hola, sí. Mira, endavant, que no t'he vist. Mira, bueno, al respecto de la diferencia importante que también ha existido con respecto a el inicio de la pandemia y el final, ha sido que las que se han logrado, las redes sociales, vecinales que se han logrado consolidar, están más fuertes que nunca. Otras personas que participaban de algunas se fueron yendo a la otra y esas fueron perdiendo un poco impulso y fueron, bueno, quedándose en el camino. Pero lo más importante es que se ha logrado conseguir que las que están ahora mismo en funcionamiento están más fuertes que nunca y han logrado tener una penetración importante dentro del vecindario y del barrio, lo que ha permitido que se han fortalecido, se han convertido en referencias para todo el barrio. Así que eso ha sido para mí porque llegó a muchas más personas que antes realmente no participaban. Personas migradas que quizás de pronto se sentían lejos de todos estos movimientos, hoy día están participando. Entonces eso es realmente un éxito porque ha logrado penetrar a comunidades que quizás antes estaban bastante más cerradas. Entonces, la diferencia entre el inicio y el final de
digamos, estado de alarma, porque la pandemia sigue y el trabajo sigue siendo bastante, todavía muy necesario. Creo que la participación de ciertas personas de comunidades muy diversas ha sido la gran diferencia y el éxito que han logrado las redes vecinales. Gracias. A tu. Vale, mira, passem a la següent pregunta. Aquesta és per la Laura, vale, que la fa el Daniel Castella, però en veritat és una altra persona que es diu Cristina Rey, com ha dit, com ha comentat per WhatsApp. I pregunta, el seu dubte és si les famílies estan vivint bé la presencialitat del projecte. Doncs hi ha de tot. Hi ha gent que té por, sí. Però si s'explica bé, doncs s'acaba entenent. El que sí que és cert que en alguns casos una sorpresa, diguéssim, entre cometes positiva que ens va portar l'aprenentatge dels mesos de quarantenes, etc., va ser que l'aprendre a fer algunes coses en virtual ens permet, en casos de famílies o d'infants o adolescents que tinguin més reticència, poder donar-los l'opció de fer-ho virtual, algunes coses. De manera que hi ha nanos que, si es quedarien fora de fer qualsevol projecte perquè els hi fa cosa, si els hi proposes el virtual, almenys tenen aquesta alternativa. I per començar i agafar confiança, etc., poden fer la part virtual. Però nosaltres sempre estem prioritzant la part presencial i sí que hi ha un percentatge de gent que té reticències en aquests moments. Igual que tenen reticències algunes famílies a anar a l'escola, etc. Sí. Va. Perdoneu que estic una mica aquí mirant el xat, la conferència, escoltant, estic una mica per tot arreu. Vale, moltes gràcies, Laura. Vale, doncs ara la següent pregunta la diu la Vanessa, també una companya, que pregunta quines diferències noteu en les xarxes comunitàries veïnals entre el principi de la pandèmia i ara, que això crec que ja ho ha comentat una mica el Felipe. No sé si Felipe o Anna voleu comentar alguna cosa. Vale. Bueno, Mira, la Anna no pot. Sí, ara estava mirant el teu comentari. Solo decir, ¿no?, como respuesta a la pregunta de Vanessa, complementando lo que comentaba Felipe, yo creo que las redes vecinales también ha habido un gran cambio, pero igual no sé si tanto en la fuerza, sino en el número, ¿no? Siempre ha habido gente que le ha tirado más el tema del asociacionismo, el colectivo, el trabajo en equipo. Y esa gente siempre ha estado ahí, ¿no? Creo que ahora se ha visibilizado más o se han hecho más grandes esos grupos. Igual que de la misma manera creo que también esas necesidades o esa población que pedía ayuda o tenía ciertas necesidades también estaba, pero más invisibilizada, ¿no? Es como cuando llega una crisis económica y afecta a la clase media. Evidentemente, claro que antes había personas que necesitaban también esa ayuda, ¿no? Pero de repente el problema se hace más grande, se hace más visible y las redes vecinales como que cobran voz o que están en el primer plano. Creo. Molt bé. Bueno, el Felipe no sé si pot parlar perquè com estaven amb el mòbil... No, es que era exactamente un poco, bueno, lo que había respondido antes, quizás me adelanté. Exacto. Para mí eso también, o sea que claro, hay más fuerza y también es la participación ha llegado a más personas y personas que quizás antes no sentían que tenían como acceso y eso, porque normalmente, por ejemplo, en el barrio, en el Raval, normalmente éramos personas, digamos, iberoamericanas las que participábamos mucho y europeas, ¿no? Digamos, en las actividades de asociacionismo. En cambio, hoy día se ve mucha más diversidad y eso ha enriquecido completamente a
a las redes vecinales. Eso sería como lo principal que yo rescataria. Gràcies. Doncs ara tenim una última pregunta, de moment. Si algú s'anima pot fer alguna més, que encara tenim una mica de temps. L'Andrés Peralta pregunta, és una pregunta oberta per tothom, també està en castellà, perdona, qui no logra participar de les intervencions a activitats comunitàries, per quin motiu és? I la Imma afegeix quina és la vostra proposta per poder arribar a totes aquelles persones que no participen en aquestes intervencions o activitats. Qui s'anima? Jo puc trencar una mica el gel i obrir una mica el diàleg. En tot cas, jo crec que pot haver-hi molts factors que influeixen en la participació o la manca de participació. Vull dir que per no entrar en moltes disquisicions, sí que destacar el fet que les desigualtats socials estan presents i s'estan acusant i, evidentment, si no garantim habitatge digne, una situació regularitzada, un accés a alimentació saludable, assequible, etc., doncs, efectivament, el grau de... la mobilització, el que tu mobilitzes quan participes són recursos que requereixen un tipus d'empatia i un tipus d'esforç i un benestar i una situació benestant. Pensant en la piràmide de Maslow, que evidentment quan hi ha necessitats imperants i estàs en un estat de necessitat primària, doncs potser costa activar-te a aquest nivell. Això no vol dir que no passi i aquí potser destacar la importància de crear espais també que defensin els drets de les persones. Vull dir, les xarxes comunitàries que hem estat aquí escoltant, evidentment aquestes iniciatives solidàries són les veïnes que surten en defensa de les seves veïnes que estan patint. I jo crec que en el moment que es faciliten i es garanteixen aquests també entorns segurs on podem sentir que algú ens està emparant, que algú ens està defensant i que els nostres drets són escoltats i que preocupen els altres, poden ser també les llavors d'activacions a participar més de forma continuada i, de fet, efectivament està passant i, com comentava la Laura, també l'Anna, s'han incrementat, jo crec que les iniciatives també de voluntariat, la gent que demana estar activa i ser voluntària, de manera que també podem recollir tota aquesta oportunitat. Sí, jo una mica amb la línia que comentava l'Helena, que ha començat i ha entablat el diàleg, és que realment, si no es garanteixen uns drets, al final és cert que ens agradi o no, i jo la primera, i això també és una autocrítica, però és com, clar, aquí estem també participant els que tenim un sostre, tenim què menjar, què portar-nos a la boca i llavors, si no garantim també uns drets amb responsabilitats, per suposat, i també deures, el distanciament social és evident que s'agreujarà molt més. O sigui, això ho ha definit molt bé el Felipe a l'inici amb tot el tema de verticalitat, horitzontalitat, assistencialisme, més vertical i tot el tema del voluntariat solidari de tu a tu, quan llavors és més horitzontal. I sí que és veritat que jo no tinc la pòcima. Ojalà sortíssim d'aquí, i jo crec que la pòcima igualment és tornar-se a reil·lusionar, a comptar amb tots els agents possibles dia a dia, no tornar, caure, recaure, reivindicar. O sigui, jo moltes vegades dic, hosti, no sé a què em dedico, és com una mena de robot que es va rearmant amb l'ajuda de totes les eines que té al voltant, amb el suport, dia a dia un altre cop de dir, ei, no, és important la cultura, és important l'educació, és important la salut, és important... I tot això treballat de manera holística, intentar, doncs vinga, no sé, porta a porta, que no sé, a vegades, inclús ara estem com en un debat més teòric, filosòfic, on els que treballem dia a dia amb això i ens tornem a com reactivar, a vegades és tan senzill que hi ha gent que no li arriba.
perquè no té els mitjans, perquè no és la comunicació o el vocabulari que has d'utilitzar per arribar a aquesta gent. Vull dir que aquí parlaríem també de diverses coses, però bueno, entenem que amb una pandèmia d'aquestes característiques segurament qui no logra participar és per això, perquè no té segurament una situació benestant que li permeti dir, mira, vaig a participar d'això o això per mi suposarà una oportunitat, tot i que era una mica, jo crec, com l'estil de tota la sessió, de dir, hosti, al final tot el que estem fent, tot aquest treball, sí que a la llarga suposo que sí, que et fa més partícip de la teva pròpia comunitat, del teu propi vincle, comunicant amb els altres. Vale, gràcies, Aida i Helena. Queden 20 minuts. No sé si ja no tenim més preguntes. Si alguna persona vol aprofitar ara per dir un últim comentari o fer una última pregunta, que no teniu temps. I si no, us recordo que aquest vídeo estarà a YouTube i sempre que vulgueu, quan mireu aquest vídeo, podeu deixar un comentari que jo, sobretot, en les primeres setmanes intentaré mirar a veure si hi ha cap pregunta per traspassar-la i intentar respondre-la, però, això serà un temps. Espereu que dintre d'un any pugui veure si hi ha preguntes o no. I, no sé si alguna persona vol dir cap cosa y si no, ya podemos tancar, A mí me gustaría agregar a la pregunta anterior, que también era muy interesante, que el trabajo comunitario, y muchas veces hay como cierta resquemor por acercarse al asociacionismo porque piensan que tiene algún tipo de cariz político o alguna cosa así, o que tampoco cumplen ciertas condiciones, no sé. Realmente es un trabajo a largo plazo porque es ir ganando la confianza poco a poco para que un poco la comunidad misma se sienta como completamente acogida. Y ese es el trabajo que se va haciendo de una manera horizontal y que se va tratando de ganar esta confianza de todas las personas. Y eso creo que es lo más importante, y es que al final realmente nos fortalecemos como sociedad trabajando juntos, de una manera mano a mano. Por eso agregaba todo lo que decían antes, y agradezco mucho esta instancia y a todas las personas que han participado, porque realmente todos los testimonios y todo ha sido un crecimiento muy grande para mí también. Muchas gracias. Vale. Moltes gràcies, Felipe. Si ningú més vol parlar, comentar, fer alguna pregunta, queden 15 minuts per acabar, o sigui que ja podem finalitzar. A mi m'agradaria, per les persones que em coneixen, saben que jo soc molt d'explicar acudits i en aquesta situació no seria menys. I hi ha un acudit que segurament el coneixeu, que no és nou, és antic, però m'agradaria fer un símil amb aquesta sessió que hem fet, ja que l'acudit diu així: en un barco pirata dicen abordar el barco y el barco quedó precioso. I volia dir aquest acudit perquè aquesta sessió ha quedat molt bé. Jo al principi tenia una mica de por perquè era una sessió online en la que a més participaven moltíssimes persones i ja sabem que el format online moltes vegades falla, que no és format en persona. I res més, us volia donar les gràcies a totes les persones per participar, tant les ponents com les persones que heu fet alguna pregunta i heu estat aquí mirant la sessió. I res més, que tingueu un bon Nadal i que l'any vinent sigui millor que aquest. Gràcies. Gràcies a vosaltres. Gràcies.